Ja el tenim aquí. Salutació al maquinista. Brutal la salutació, la 124 d'abans, tal com hem vist. Verdes de grafitis, la 123 també va bruta d'aquí. I se'n va cap a l'Hospitalet. I com que està fet una merda, això no es penja. Ho enviarem al grup de WhatsApp, com a màxim, ja que l'he fet. I això és tot des d'un punt indeterminat entre la boca nord del túnel de Toses i l'estació de la Molina. Ara. Adéu-siau.